Agafar el tren és per als sabadellencs i sabadellenques un fet avui molt habitual. No ho era tant, però, per als nostres besavis, que van celebrar l'arribada d'aquest llavors innovador mitjà de transport a mitjan segle XIX, quan es va inaugurar la línia avui gestionada per Renfe i que va motivar, entre els anys 1857 i 1928, la construcció de dues estacions, la situada al final del carrer de la Indústria i la de la Rambleta, popularment coneguda com la Piadero. No va ser, però, fins a principis del segle XX que la nostra ciutat va poder comptar amb el traçat que avui gestiona Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. D'aquesta manera, el juny de 1922 s'inaugurà la primera estació de la línia, ubicada als afores, on actualment hi ha Sabadell Estació, i 3 anys després va entrar en funcionament la de la Rambla. En un principi s'hi havia de baixar per una escala provisional situada davant del centre industrial, i no va ser fins un any després que es va inaugurar l'accés definitiu, a hores d'ara encara operatiu. Des de llavors i fins ara, les millores han estat constants. Cal destacar en aquest sentit la construcció a principis dels anys 90 del nou edifici de Sabadell Estació. Ben aviat, però, es va evidenciar que la ciutat no en tenia prou. El seu creixement, la seva consolidació com a capital de comarca i la demanda creixent d'usuaris va propiciar que l'any 2001 el conjunt de la ciutat, de forma majoritària, arribés a un consens a l'hora de dibuixar i de concretar les necessitats del municipi en matèria d'infraestructures ferroviàries. El perllongament del traçat dels ferrocarrils era un dels objectius a assolir. Aquest treball constant ha obtingut finalment els seus fruits i ben aviat s'iniciaran unes obres que comportaran la major inversió que s'haurà fet a Sabadell, tenint en compte que el pressupost total puja a l'entorn dels 450 milions d'euros. Les obres incloiran la construcció de 5 noves estacions i l'ampliació del traçat actual en 5 quilòmetres. Serà pel Parc del Nord, al costat del camp de futbol de Can Uriach, per on s'introduiran les dues tuneladores que s'utilitzaran per construir els 2 túnels paral·lels que inclou el traçat, avançant fins a l'actual aparcament de Sabadell Estació. Aquestes tuneladores, de 6,8 metres de diàmetre, garantiran al màxim la seguretat a l'obra. Pel que fa a les 5 noves estacions, cal dir que l'actual Sabadell Estació serà soterrada i que els accessos s'ubicaran de manera que els usuaris tinguin més a prop la parada d'autobús de la Rambla d'Ibèria. El més remarcable, però, és que el soterrament propiciarà la creació d'una zona de relació i de passeig a l'àmbit d'aquesta gran avinguda. Seguint el traçat dels ferrocarrils, arribarem al cor de la ciutat, al passeig de la Plaça Major, on es construirà la nova estació Plaça Major Centre. Actuació que inclourà també el redisseny urbanístic d'aquest espai. La tercera estació s'ubicarà a l'encreuament del carrer de Pi i Margall amb els de Borràs i del Papa Pius XI a la zona de la Creu Alta Eix Macià, que veurà incrementada la seva ja important oferta de serveis amb el metro Sabadell. Arribarà també a la plaça d'Espanya, on es construirà una estació que assumirà les funcions d'intercanviador, tenint en compte que el seu emplaçament coincidirà amb l'estació de Sabadell Nord de Renfe. Per últim, el nou traçat inclou una 5a estació, Can Uriach Nord, a la plaça del Forjador, que propiciarà la connexió d'aquest barri amb la resta de la ciutat i possibilitarà que, en un futur, la línia pugui arribar fins a Castellar del Vallès. Ben aviat, doncs, els sabadellencs i sabadellenques tindrem a les nostres mans una nova manera de moure'ns per la ciutat. El metro Sabadell farà possible que en molts pocs minuts puguem traslladar-nos d'un punt a l'altre de Sabadell. Per exemple, podrem fer, en tan sols 8 minuts, el trajecte entre Gràcia, Can Feu, Sabadell Estació i Can Uriach Nord. I, d'altra banda, qualsevol veí d'aquesta zona podrà arribar en 4 minuts a la Creu Alta Eix Macià.
A més, tindrem al nostre abast la possibilitat d'accedir a qualsevol punt del municipi sense haver de patir retencions de trànsit, sense haver de buscar aparcament i, en definitiva, amb la tranquil·litat de tenir el metro a peu de casa. Contribuirem així a un major ús del transport públic i, en conseqüència, a donar suport a les accions encaminades a la reducció de la contaminació, amb menys emissions de CO2 i en la lluita local contra el canvi climàtic. Farem així una ciutat amb una millor qualitat de vida. Aquest major ús del transport públic propiciarà que, si ara són 3,5 milions de persones les que anualment utilitzen els ferrocarrils, quan el metro Sabadell estigui en marxa, aquesta xifra s'elevarà als 7 milions de viatgers. A més, quan aquest nou traçat sigui una realitat, la ciutat comptarà amb una xarxa formada per les estacions dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i les de Renfe. El projecte de perllongament s'emmarca en una iniciativa de millora de l'entramat ferroviari del territori que permetrà la connexió de Sabadell amb les poblacions més importants de la segona corona metropolitana a través de la futura línia orbital. L'obra actual possibilitarà també una futura connexió Terrassa-Sabadell-Granollers. És una gran obra que tot just ara comença i que representarà una transformació molt important de la nostra ciutat. Per això, et fem partícip d'aquest gran projecte que, avui, ja comença a ser una realitat. Puja al futur. Et convidem a construir junts el metro Sabadell.